Obres dels dipòsits és el títol del projecte guanyador del concurs de comissariat convocat per Transversal, la xarxa Transversal, consistent en la creació d'un projecte que agrupés intervencions artístiques noves, inèdites i originals en els 10 municipis que formen part de la xarxa i que es vinculessin amb les arts visuals, en l'àmbit de les arts visuals en cada un dels municipis i, en conseqüència, que tinguessin relació amb el territori. A partir d'aquest condicionant i de la manera i de l'interès que susciten en mi, vaig decidir o vaig començar a idear un projecte que girés al voltant de la possibilitat de confrontar la mirada d'artistes contemporanis amb allò que hi ha en tots els pobles, que no sempre és prou conegut i que per a aquells que hi hem nascut constitueix un dels nostres primers referents culturals. I em refereixo concretament als museus locals o als arxius. Una vegada decidida quina seria l'àrea de treball amb la que treballaria, que seria al voltant dels museus, li vaig donar unes quantes voltes més i vaig pensar que potser en lloc de parlar o d'atendre allò que es veu en públic, allò que es mostra, allò que tothom té accés, potser seria més interessant prestar atenció a tot allò que hi ha en els dipòsits, tot allò que està a l'ombra, tot allò que no es veu. Crec que la singularitat del relat que identifica cada un dels museus del territori o d'arreu està no només en allò que es veu, sinó també i sobretot en tot allò que està en els dipòsits, que està per raons molt variades, que està en vies de restauració, que està en fase de catalogació, està trencat, està malmès, no té lloc a les sales, etc. Una vegada definit el marc, només faltava buscar els artistes i proposar-los el que volia fer. I el que vaig fer va ser dir-los a tots ells que entressin en els dipòsits dels museus que jo els hi atorgaria i que es tiressin del fil amb la finalitat d'arribar a fer una obra nova, que es tiressin del fil d'alguna de les coses que haguessin vist en el transcurs d'una primera visita en el dipòsit, fos com fos. Podria ser una obra d'art, podria ser un objecte, podria ser un document, podria ser una fotografia, podria ser el que fos. De la mateixa manera que jo em vaig haver també de motllar unes clàusules o unes normes per elaborar o per redactar el meu projecte, vaig pensar que també una manera de saber en quin moment es trobaven tots els artistes podia ser redactant i donant-los a tots ells unes instruccions, que és el que vaig fer. A tots ells els vaig donar 10 instruccions que van seguir, que em van permetre a mi saber en quin moment estaven i a ells també anar avançant en el seu projecte per arribar al port que arribarà al final. Vaig escollir els artistes per l'interès que ens suscitaven i ens susciten les seves pràctiques artístiques, per la coincidència en la manera en què ells articulen el seu relat i la manera com a mi m'agrada també entendre el món en el que vivim, per la possibilitat de treballar novament amb alguns d'ells que hi havia treballat i sobretot per fer-ho novament amb alguns que no ho havia fet mai. És molt variada, en alguns casos va ser per afinitats, per raons molt òbvies, perquè la singularitat del museu s'adeia perfectament amb el seu treball, en altres casos va ser per descart, en altres casos va ser per coincidències, en altres casos va ser per raons purament circumstancials, vull dir, les raons han sigut molt variades. El que tenia clar, en tot cas, i això era una cosa que des del principi em va marcar bastant, va ser que amb cap dels artistes els havia de proposar treballar amb el museu del poble del qual fossin originaris. Doncs el que més destacaria de tots els treballs que han fet els artistes en aquest temps és que cap d'ells, absolutament cap d'ells, ha acabat fent un treball que tingués alguna cosa a veure amb el que jo m'hagués imaginat o que em podia imaginar al principi. És a dir, per bé que en alguns dels casos, inclús en aquells que era molt obvi que el museu que li atorgava i la ciutat anava perfecte pel seu treball, el treball que han acabat fent m'ha sorprès completament i és aquesta una de les grans raons per les que estic plenament satisfet de com ha anat tot aquest projecte. És a dir, han superat les expectatives que m'havia creat jo i m'han sorprès, que és el que més m'agrada.